Hola família! Benvinguts un dia més al canal. Nosaltres som la Mar. Ai no, que avui la Mar no hi és. Perdona, sí que hi és la Mar, el que passa que no em deixa sortir. Bueno, però no passa res, vale? I l'Aurora. Ja està. Aleshores, abans de començar, si sou nous per aquí, Benvinguts! si sou vells, Benvinguts! i si passeu per aquí, Benvinguts també! i no us oblideu de Donar-li like, de subscriure-us al canal i de donar-li a la... campaneta. Comencem. Avui farem un vídeo dedicat a productes de maquillatge perquè pugueu maquillar els vostres fills pel final de curs i també us servirà després per quan s'hagin de disfressar, quan hagin de fer altres festivals en altres llocs i així. I això ho tindreu tot superclar, perquè esto és un món que Déu-n'hi-do. Aleshores, abans de començar el que necessitem és preparar una mica la pell. Hi ha 50.000 milions de productes, hi ha 50.000 milions de coses i heu de fer servir el que vosaltres tingueu a casa, vale? No fa falta comprar-se la cosa més megamole de tot. Amb una crema hidratant que tingueu, un primer de, no sé, d'aquests així, no sé, nosaltres fem servir de l'Yves Rocher, del NYX Cosmetics. Si teniu alguna marca així de confiança que vosaltres feu servir així, aquesta la poseu una miqueta, no fa falta molt, i llavors començarem amb el tema de maquillatge. Hi ha dos tipus de maquillatge, hi ha el de bellesa i el de fantasia, i tenen productes diferents. Hi ha alguns que es poden combinar i hi ha que pots fer exactament el mateix amb una cosa que amb l'altra. Tenim les bases de maquillatge, aquesta és de NYX, en tenim del Sephora, que aquest era per fer una altra cosa amb una altra gent. Es pot fer servir amb brotxa, amb base o amb les mans, depèn, vale? Tampoc fa falta complicar-se massa la vida. Si ets un professional que has de treballar i maquillar d'això, llavors sí que s'ha de ser més tiquismiquis, la brotxa del no sé què, la brotxa del no sé quantos, però per una cosa d'infantil no fa falta que sigui el més bo del món. Amb una de les coses de mitja gamma, de gamma mitja o gamma low cost, en tenim més que suficients. Després, tenim aquí, que ara no trobo, no és aquest, tenim aquí els correctors, vale, també, que els hi podeu posar. Si en teniu bé, si no, cap problema. Continuant amb la pell, tenim tot el que són els coloretes, els bronceadores i tot això, que els bronceadores van per la part com més enfonsada de la cara, vale? Una miqueta per donar forma, per donar perfil, si hi ha alguna cosa que la trobes molt gran, doncs per fer-la una miqueta més petita, i n'hi ha de 1000 formats. Tenim aquests així amb crema, els tenim amb pols, tenim dos d'aquests que van colorete, il·luminador i el bronzeador, tenim amb aquest format, tenim coloretes, paletes d'aquestes. Podeu fer servir el que realment vulgueu, ¿vale? Llavors depèn. Hi ha 30.000 tècniques, 30.000 d'això, si quieres que el pómulo quede más arriba, si quieres que sea más juvenil, si quieres que sea més... Vosaltres agafeu la brotxa així, i ja està en els casos que haguem de fer servir. No fa falta complicar-se la vida en aquests casos, ¿vale? A més, també sabem que són nens i depèn de l'edat que tinguin, és bastant difícil poder-los maquillar. Continuem amb els il·luminadors. N'hi ha de 300.000 tipus, 300.000 gustos, 300.000 colors. Tenim aquests així en líquids, com per exemple aquest del Jeffree Star, aquest del Flumor, que no sé de quina tenda és, que van molt bé per depèn quines coses, per depèn de quines altres no, que ja us explicaré més endavant el que. Tenim aquest que és il·luminador i bronzejador, tenim aquests que són paletes, aquests aquí. Nosaltres els tenim molt de fantasia, vale? O sigui, la gent normalment amb color verds, colors daurats i així no els té, o color blaus, però per nosaltres fem servir un tipus de maquillatge de pallasso que ens va bé. Generalment la gent té uns colors més normals que podrien ser aquests d'aquí, que li diuen color xampany, color cobre, color loe. Continuem con el mundo de los labios. També hi ha 300.000 milions de formats de composicions de formulació líquido que secan mate, tot això. Per exemple, líquidos que secan en mate tenim aquests del Jeffree Star, també el mateix, vale? Nosaltres tenim colors d'aquests llampants perquè els fem servir pels nostres personatges. I tenim aquests de NYX. Després n'hi ha uns altres que roses, no sé, liles, marrons, que a tu els poses, s'assequen i d'allà no es mou ni que hi hagi res. Després tenim aquests de format de tota la vida,
Vale? També hi ha que són mate, hi ha que són cremosos, vale? O sigui, quan fem el maquillatge i ara els llavis de color vermell. Hi ha en el mercat 300.000 milions de colors vermells, que el més rojo, menys rojo, anaranjado no era el que tingueu a casa. Aleshores hi ha aquestes marques, però com el W7, Revlon potser no, NYX, també hi ha no sé el nom, Revolution, i sí que són marques low cost, que ara acabarem d'explicar, que estan molt bé. O Catrice, Essence, que us explicarem on anar. Anem al mundo fantástico de los ojos, que això és el no va más, ¿vale? Començarem pel tema llapisos, també el mateix, hi ha 300.000 milions, marques, colors, hi ha Wild and Wet, hi ha Fashion Makeup, hi ha tropecientos mil. Heu de buscar el que us vagi millor. Normalment els que venen en els xinos són molt durs i no són cremosos i llavors comences a pintar i llavors els nens, ai, és que em fa mal l'ull. Sí, perquè pinti has de rascar. Aleshores, per exemple, aquests d'aquí, que són de Wild and Wet, pinten super ràpid i fàcil i no has de fer ni força ni res. També depèn de com ho pintis, amb el maquillatge que tinguis a sota és un desastre. Després tenim el mundo de los delineadores de purpurina, vale? Que també aquests són de NYX, n'hi ha d'altres llocs, no ens paga ninguna marca, això és el material que fem servir nosaltres per treballar, vale? I, ai, espera't que no ho sé ara, jo posar que les influències aquestes ho fan molt bé, vale? I jo pues faig el que puc, però bueno, també va molt bé, tenen purpurina, van molt... estan bé, per fer maquillatge de fantasia està molt bé, per sortir de treballar normalment, no. Si n'heu de comprar, doncs el que més us convingui pel que vosaltres el feu servir, vale? No fa falta ara aquí comprar per comprar. Ara sí, ara tenim aquí moltíssimes paletes, moltíssims tipus de marques, moltíssims tipus de composicions. Aleshores, anem a començar per l'Aquacolor, vale? Que són aquest tipus de paletes, que nosaltres, bueno, aquestes com que veieu, les fem servir moltíssim, les de Grimes i les de Kryolan, vale? Que van molt bé per fer maquillatge de fantasia i maquillatge professional. Aleshores, van amb aigua, les suques, pintes, i quan s'asseca pots tocar-te la cara, que allò no es mou ni volent. Inconvenient? És car. Que si ho necessiteu per fer moltes coses, amb una escola a l'AMPA, que feu un taller de maquillatge i el compreu i us dura temps, vale? Per fer diverses activitats i així, perfecte. Que no hi ha cap tipus de problema. A més, venen amb formats aquests individuals, venen en formats més petits, que pots anar canviant, venen paletes, així que cadascú el que necessita. I després tenim un altre tipus de productes, que són aquests, que és com el mateix de diverses marques, aquestes de NYX, aquestes de Tècnics, que són el mateix però amb cera, vale? Aleshores, per exemple, agafem aquest aquí així i marques o poses, queda superbé, s'asseca i no passa res, vale? Per fer maquillatge de fantasies, aquest és marca low cost, aquest és una mitja gamma. I estan prou bé, a més no tenen problemes d'al·lèrgies, suposo que si hi ha algú que té un problema molt gran i sí, llavors sí que s'ha de mirar més, però en principi no hi ha cap problema. I després tenim totes les paletes de sombres de ojos normals, sí? De colors més neutres, moltíssimes marques, moltíssimes versions, formatos. El que tingueu a casa ho fem servir. Si heu de comprar alguna cosa, valoreu el que us interessa més, si mitja gamma, gamma alta o gamma baixa, i aleshores decidiu vosaltres el que podeu fer. I per acabar tenim aquest tipus de sombra d'ulls, vale? Que aquesta no sé de quin és, de W7, que són líquides, que poses així, vale? I queden com brillants, després les pots posar, difuminar una mica amb el dit, les pots posar amb el dit i que estan bé.
Després també tenim aquestes amb aquest format. Tenim aquestes així que són perlades i que són duocromo. Realment farem servir el que tinguem a casa. La posarem aquí. Que aquesta és d'un color i aquí deu platejat. Hi ha, com veieu, moltíssimes opcions, moltíssimes varietats, però ja veureu que farem un maquillatge que serà assequible per tothom. I per acabar tenim tots els polvos d'acabat, que normalment amb un maquillatge d'anar normal pel carrer i així no faria falta. Per teatre sí, perquè al teatre estàs amb els focus, suant, en el nostre cas fent circ, doncs sues i se't corre tot, aleshores va bé. I tenim formato polvo, formato líquid. Important, totes les coses que siguin amb crema, aguacolor o així, s'ha de fer servir en polvo. L'altre pots fer-ho servir en líquid, sobretot a l'aguacolor, perquè si tu poses aguacolor i tires spray de líquido, sembles la bruixa del nord. No era la del nord, Marc? La bruixa de l'oest, que quan li cau aigua i es va desfent i dius, ai mira que maco m'ha quedat el maquillatge, flux, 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 flux. Vale, aleshores fins aquí estaria tot. Anem a passar a com aplicar tots aquests productes. Tenim esponges, que tenim també formes, diversos colors, pint de tot arreu. Fem servir les que tinguem a casa o les que més ens vagi bé. Aleshores, tenim el otro mundo genial, que és Mundo Pinceles. Si parles amb un professional, et dirà, sí, necessites el pinzell H12, B5, A3, agua, tocado y hundido. Nosaltres, pels nens i així, si necessiteu, us recomanem que compreu el més bàsic. No fa falta, hi ha packs que venen 4 pinzells, que amb això tires que t'he vist. Aleshores hi ha, per exemple, aquest tipus que tenen 2 puntes i amb això tires que te vas. Doncs n'hi ha de molts tipus. Per exemple, tenim aquesta, que ara l'he fet servir, que és així molt densa. Agafes... És que a mi això em costa, de veritat, Les altres veig que ho fan superbé, però jo faig el que puc, Llavors ens poses aquí i per agafar el producte va molt bé. Després aquesta així més fina, per difuminar, superbé. Sí, no fa falta aquí la gran cosa. Aquesta també podria servir per les dues, si algun professional em veu i diu, està loca, que no sé què. Ja, però és per fer casolà. Si fas professional sí que ens hem d'esmerar una miqueta més. I després, per això també el preu de les coses, perquè dius, no, és que clar, no sé què, si és professional, tindrà un preu. Si és material per estar per casa, com qui diu, per maquillar els nens, per maquillar-te tu així de dia a dia i no és una gran producció, no fa falta gastar-se $100.000 amb una paleta de super xupi mega guai. No fa falta, amb una cosa més senzilla passem. I aquesta, així que és... No sé veure. A veure, aquí així. Que és així com plana, serveix per fer línies. Nosaltres la fem servir molt. Per exemple, agafem aquest i per fer línies així, més fines, va estupendament de la vida. No fa falta aquí tampoc. Serà la reina del no fa falta. No fa falta. I després, a mi aquest tipus de brotxes que venen normalment, que també està una mica guarrilla, no m'acaben d'agradar massa, però a gusto colores. Si teniu aquesta, la sabeu fer servir bé i us va bé, pues ahí lo dejo. No ens posarem aquí, no, sí, necessites la paleta i la brotxa de... No. Després tenim això, que això és un gran invent, ho he de dir. Primer pensava, vaya tonteria, vaya no sé què, no sé quantos. Què passa? Que quan tens 4 brotxes i no tens 50.000, com acostuma a passar, quan has de canviar d'un color a l'altre has d'agafar, posar-te a netejar, posar-te a fer no sé què, i és un lío i al final dius, quina mandra. Aleshores, tens aquesta que, per exemple, mira, anem a agafar un color així fosc. M'he agafat, m'he pintat, el d'això queda rastro,
queda així blau. Abans agafaves un paper de cuina, tiraves així, que ho podeu fer tranquil·lament, Però jo us ho explico perquè si a algú li interessa, agafes una alfombreta d'aquestes que les venen a qualsevol lloc de maquillatge i fas així, vas posant, et queda net, pots fer servir-lo pel següent color sense tenir que agafar, netejar-lo, deixar que s'assequi, no sé què, no sé quantos. Ara agafar el paper i amb el paper vés eixugant perquè l'has mullat i no sé què. Llavors, doncs, escolta, és un gran invent, s'ha de dir. Quan una cosa està ben feta, està ben feta. I, per acabar, una cosa important, que a cada maquillatge ja us explicarem si és necessari o no. Tenim això, que és un primer d'ulls. N'hi ha molts, de molts colors, de moltes marques, de moltes històries. Què passa? Que hi ha paletes que a vegades tu dius, ui, aquesta paleta tu pintes aquí i no es veu bé el color, ai, quina llàstima, ai, que no sé què. I realment li poses això a baix, que és com una crema pegajosa, li poses així, no sé si s'acaba de veure, li poses així, deixes que s'assequi una miqueta i després li poses, mira, aquell color que abans no ens anava gaire bé, que he dit, ui, mira, aquest color el provarem i quedarà com bastant, mira, agafarem aquest, ho farem amb el dit, aquí, mira, agafo un i l'agafo amb l'altre. Aleshores, el mateix color, ho poso aquí sobre del primer 1, pim, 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 i mateix color aquí al costat. Un es veu més, a veure si ho sé fer, i l'altre quasi no es veu. Llavors això a vegades doncs ajuda. I dius, ai no, és que aquesta paleta no va bé, no sé què. No, li poses una cosa d'aquestes i ja està, que també funcionaria amb un corrector. Agafes, poses el corrector a mode de primer, dius, és que no tinc d'això, no me vull comprar i no em vull gastar els diners amb això. I poses una mica de corrector aquí, agafes el mateix color, ho farem aquest mateix, que és el d'abans perquè es vegi, titin, titin, ho poses a sobre, espera, farem bé, és que no m'hi veig, bàsicament. Així, jo no sé com ho fan totes les altres d'això. I, oye, pues ni tan mal, saps? També perquè ho he fet de pressa i no... Ja has de deixar que s'assequi, has de fer no sé què, però bueno. Que serveix per lo que necessitem nosaltres, ens serveix de més i de sobres. I ara sí, per acabar, que m'havia deixat una cosa, el desmaquillatge, vale? Tenim també 30.000 milions de productes. Feu servir el que tingueu a casa. Tenim letxes d'aquestes, per als ulls, aquest tipus de coses que són de dos, va molt bé, de dos líquids, el remenes, vale? Està així, el remenes, de l'Yves Rocher, i tiqui-tic, i ja està. I si no, el que millor va, sobretot amb els nens, és agafes, els poses sota la dutxa, aigua i sabó, i ja està. No fa falta complicar-se la vida, que no estem per això, estem per fer-nos les coses fàcils. Doncs ja hem acabat. Em sembla que no m'he deixat res més. Si m'hagués deixat alguna cosa per explicar o per dir, posaríem en l'edició en el futur, posaríem, ens han deixat això, ens han deixat allò altre. I fins aquí, espero que us hagi sigut útil i ens veiem pels altres maquillatges. Adeu! Ai, que em deixava una cosa. Ara, aquí a baix, a la caixeta de descripció, us deixarem tota la informació sobre productes, marques, si són d'alta gamma, de baixa gamma, low cost, perquè vosaltres us ho pugueu mirar amb tota la tranquil·litat del món. Vale? Adeu!